Inseresport és, sens dubte, la part més social, la part més d'esport amb ànima, la part més altruista del món de l'esport, no només de la Unió de Federacions, sinó també de totes les federacions. Entendre els valors de l'esport també com solidaritat, com ajuda, com inserció, per nosaltres és fonamental, perquè l'esport és un conjunt, i més quan es practica amb entitats sense ànim de lucre, com clubs, federacions o en el nostre paraigua de la Unió de Federacions. Per tant, és una mostra més d'aquest caràcter radical a favor d'una societat millor. I quan veus que, evidentment no el 100%, però un tant per cent molt elevat de tots aquests joves els vas encarrilant, la satisfacció és màxima. I jo crec que el compromís que tota persona ha de tenir, però també les institucions, i amb més força les institucions sense ànim de lucre, és donar suport i apoyar radicalment aquests programes socials. Jo crec que al visibilitzar-se el que s'està fent amb Inseresport, al visibilitzar les federacions també i poder ajudar i capitalitzar i tenir aquests directius amb aquesta voluntat, amb aquesta sensibilitat social que cada vegada és major en el nostre col·lectiu, que és un projecte d'èxit, que és un projecte amb continuïtat, aquesta continuïtat també la dona principalment les federacions donant aquest ensenyament i donant aquestes pràctiques laborals. I per tant, quantes més tinguem, més bona notícia és.